Entre el 1901 i el 1904, un grup d'empresaris catalans encapçalats per Eusebi Güell aixecaren a l'Alt Berguedà la fàbrica de ciment Aslan. Castellar de n'Hug va rebre així la sacsejada de la industrialització catalana, un esdeveniment que transformà l'economia i els costums de tota la comarca. Poc després, el poble va viure l'arribada de l'anomenat Tren del Ciment, un trajecte ideat inicialment per al transport de materials que, a partir de 1914, començà a prestar també un servei públic de viatgers i va donar l'empenta definitiva perquè l'Alt Berguedà sortís del seu tradicional aïllament. Avui, un segle més tard, i gràcies a la seva recuperació com a seu del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya, podem gaudir de la fàbrica com a espai d'interpretació dinàmic i entendre l'impressionant conjunt de les restes d'aquest complex. El Tren del Ciment realitza ara un recorregut que ens acosta a diferents punts d'interès històric, cultural i natural, com els Jardins Artigues, dissenyats per Antoni Gaudí, o el propi Museu del Ciment Aslan. A Castellar de n'Hug, a les portes del Parc Natural Cadí-Moixeró, on les fonts del Llobregat formen, amb el conjunt del seu entorn, un paisatge corprenedor.